Hola, el meu nom és Marta. I el meu nom és Clara i anem a parlar sobre el llibre que ens hem llegit. Aquest llibre s'anomena L'amulet egipci. L'autor és Alan Greus i està fet per Edicions Bromera. Comencem amb la narració. Francesc és un adolescent apassionat per les civilitzacions egípcies. Tot comença amb l'excursió que fa amb el col·legi a un museu sobre l'antiguitat egípcia. En aquest museu, Francesc, el seu amic Joan i un home misteriós comencen l'aventura en busca dels lladres del pectoral de l'escarabat alat, tresor de Tutankamon. En aquesta aventura, els tres personatges es tindran que enfrontar a unes persones malvades dedicades al tràfic d'objectes robats. En aquest llibre es pot apreciar l'amor. Francesc i Joan s'enamoren de dues xiquetes del seu col·legi. També es pot apreciar l'amistat entre Joan i Francesc. També es pot apreciar la intriga i el misteri en l'aventura en busca del pectoral de l'escarabat alat. Amb 139 pàgines d'aventures pots recórrer el fascinant món egipci amb l'ajuda de Francesc.